I a la Lliga CB la gran sorpresa de la jornada ha estat la derrota del Real Madrid a la pista del Coe del Breogán. Sergi Llull va ser juntament amb Prepelic el màxim anotador dels blancs amb 14 punts, mentre que Rudi Fernández no va jugar per l'equip. I que ha aconseguit la victòria el Manresa de Pere Tomàs, que es consolida a zona play-off. El Lluc Majoré va anotar 13 punts i 3 rebots. També ha estat inspirat davant la Cistella Alberto Corbacho, autor de 17 punts en el triomf del Guipúscoa a la pista del Morabanc Andorra. Tot i guanyar, el conjunt basc tanca ara la classificació igualat amb el Breogán.